Quan vulguis! A poc, Agustí? Si cauen pedres, avisa. Molt a poc, Bueno, vaya, hostia. Hostia, qué oportuno. Hola, cariño. ¿Qué dices? Estoy con la montaña a escalar. Luego te llamo, ¿vale? Un besito. Les trucades sempre són inoportunes, i més ara. Sort de les branques, tio, que si no això... Sí, no, aquesta canal és... Pujada en cada pujada, però baixar-la... Pavo, Clar, això també es puja per aquí, no? Sí, sí. No, home, està blau, és el blau, mira, està aquí. Hòstia, no ens esperàvem això, No. Pensava que hi havia el pla, històries... Hòstia. Jo no sé baixar de cultiu. Jo tampoc. Però és que... de cara és més perillós, saps què vull dir? Quin fred que feia ja, meu. Oh! Molt bé, tio! Hòstia, això baixar-ho així, no... És l'hòstia. No. Jo tinc fred, tu. Hòstia, mira quina arrel més xula, Que maca, Hòstia, que xula, Això és art, no? Sí, de la natura. Home, tu ja entens, ets un artista, tio. No. Que maca, Sembles el caganer, nen. Hola, nen, tu. Xep. I ara amunt. Sí, mira la primera escletxa i la segona. Ojo! Ha quedat guapa aquesta foto. Ha quedat bé, sí. Sí. Ja te l'enviaré. Vinga, nena. Hòstia. És això. Bueno, pugem aquí dalt a l'esmorzar, no?
l'he trobat aquí ara, Hòstia, em posa el ràquio, no? Tot vent. Igual per aquí es pot pujar també, no? On? Aquí dalt. No ho sé, el cadal és més fotut, no? Bueno, esmorzar, tu. Oh, Què portes? jo, mira, volia portar-me un entrepà, però al final no me l'hem portat. No? No volia això. No et porto un plàtan ni una mandarina, si vols una cosa o l'altra. No, mira, he portat una barreta, avellanes i aigua. Gràcies, Aida. No, sempre no m'hem portat, saps per què? Perquè dic, jo no sé què arribaré. Igual en tinc de menjar un entrepà i una altra vegada entrepà, saps? I per això no... No. Aquesta setmana... Arribarem d'hora, avui. Ja. Aquesta setmana m'he fet un arròs de verdures, tu. Oh, I coses de tot. sí, bueno, el que tenia a casa. Jo improviso molt. Tenia 2 alcachofes, Ah? pèsols, he ficat una mica de ceba i xampinyons. I poses una mica de pernil o alguna cosa així? O... No, sí, de verdures. Tenia caldo, de pollastre. Has fotut arròs? No, arròs. Ah, bueno, clar, l'arròs i una mica d'herbes, orega i tal. Tot bé. A mi m'agrada molt també la paella Hòstia, vegetariana. sí, hi ha una aquí dalt, tu. Ah, Sí, hi ha un tio. ¿Lo ves allá? ah, sí? No sigui pelat. Hòstia, em pensava que era el telèfon. Jo no m'acabaré, Vols un plàtan o una mandarineta? No. Sí, home, sí, agafa. No, perquè per això deixem això. Un plàtan, no? No, perquè si no després el plat no està bo. Està molt dolç el xocolata, saps? No, clar. És quan menges. La gent beu cava amb els torrons o amb dolç. Hòstia, Sí, és una altra quan barbaritat. veus el cava, està més amarg que la mare que el va tenir. Aquell tio ja ha baixat o... Sí. Allò que hi ha cosa blanca no deu ser un arbre trencat, no? Veus? Aquí al mig. Sí, una cosa. Un arbre trencat. Has pujat amunt de la roca de He tot? pujat a dalt, sí. Has pujat als dos monyocs. No. Tu has anat a l'esquerra, per la canal a l'esquerra, no? Sí, exacte, el de l'esquerra, a dalt, el de tot, el més alt. A l'altre ja no m'hi he atrevit perquè l'altre sí que ja feia una mica de cosa així i dius, hombre, no té res, però si et caus... No, allà gent Cal. hi puja amb alguna cordeta, algú l'assegura, però clar, és una altra cosa. Sí. No, però allà hi ha com tres, diguem, si pujo per allà, que hi ha com una... Ah, ja heu pujat diverses vegades, allò. Sí, per la fissura, que hi ha una fissura, no? Sí. Maca. Sí, no, és maco i a més la vista de dalt està molt bé. És un dels millors que m'agrada, perquè és una ruta de senzilla. I avui em pot dir que està marcat a l'Alpina, quan el Corriol, està marcat, no sé si... Sí. Allà darrere, Sí, com si i, fos... bueno, sol és una mica emprenedor. Fa una mica de cosa. Sí. I després quan estàs apujat de dalt de tot, quan et diu, bueno, que surts aquí l'escletxa, Sí. si estàs ficat a dalt de tot hi ha unes escletxes que veus, hi ha un petit pla, doncs has de baixar per una canal. Allà hi ha una corda, doncs només on trobo una corda petita. Sort hi ha bones arrels, Sí, ho pots agafar. sí, però si no fa una mica de cosa. Sí, jo no sé, una cosa que et dic que és una mica de conquilla. Per
Això deia que si ho haguessin trobat bé, doncs pots agafar-ho. Una mica complicat. Amb dos, doncs mira. Sí, si passa alguna cosa, potser l'altra pot anar... I aquest camí sabeu cap on va? No, això mor aquí. Això mor aquí? Sí, mor aquí, veus, això. Mor aquí, això. Veus aquí. Aquí. No ho sé, és que no l'he posat mai. Una vegada vaig intentar baixar i no ho sé, vaig tindre que deixar-ho fora. Això està digitalitzat. Vale, teniu digitalitzat. Vale. I queda millor. Sí, Com 5.000, està molt bé. Sí, veritat. És una resolució bona. Hòstia, mira la moreneta, tu. Sí o no? A veure, estic de tenir imaginació. I això que està aquí, eh? No. Ho treballa amb Cap, Sí. però hi ha una altra, que és la que em va dir l'altra noia, que és aquesta, vale? Cap. Aquesta. sí. Aquesta, eh? Sí senyor, aquesta és més negra. Sí, Hòstia, que maco. això li vaig fer jo, el que passa que com estava fos, ho tenia d'haver mullat amb aigua i s'hagués quedat dret. I que fa aquell canvi. Dot King was whittled from the bone of Cain with a little drop of poison in her red blood. She need a way to turn around the bend. She said, I wanna walk away and start over again. There are things I've done I can't erase. I wanna look in the mirror, see another face. I said never, but I'm doing it again. I wanna walk away and start over again. No more rain, no more roses on my way. Shake my thirst in a cool pond. There's a winner in every place. There's a heart that's beating in every page. The beginning of it starts at the end, when it's time to walk away and start over again. Weather's murder at 103. William Ray shot Cora Belly. A yellow dog knows when he's seen. You wanna walk away and start over again. No more rain, no more roses on my way. Shaking my thirst in a cool pond. Cooper told Molly the whole block's gone. They're down for jewelry, money, and clothes. I always get out of the trouble I'm in. I wanna walk away and start over again. I left my Bible by the side of the road, carved my initials in an old dead tree. I'm going away, but I'm gonna be back when it's time to walk away and start over again. Oh yeah.